Els proposo que ens relaxem una mica. Hem tingut emocions fortes amb el mag, a veure si després podem saber com ho ha fet. Potser amb el gin tònic es deixa anar i ens ho explica. Els proposo que ens relaxem, que obrin els sentits, que tanquin els ulls, si volen, els deixem amb unes imatges evocadores per això, per relaxar-nos una miqueta. A veure, un moment, perquè això és per Enric Ros. A veure, disculpeu, o sigui, no em sembla, això va ara? És ara, just quan ens estàvem relaxant, una activitat, per cert, que els recomano que facin en algun moment del dia perquè és molt saludable, però vaja, ens arriba una caixa en nom d'Enric Ros, d'Arc BSN. És per aquí? Algú? Ah, vaja. Doncs endavant, un fort aplaudiment. Encantada, ens hem portat aquesta caixa per tu. Quina caixa més gran, eh? Sí, Montserrat. Em sembla que el remitent és Montserrat, una dona? Qui és Montserrat? No és qualsevol Montserrat. És Montserrat amb majúscules. Ja t'ho explicaré. Ja ve que va per la muntanya. Ah, això és una pista. Obrim la caixa? Sí. Què et sembla? Ves que tens curiositat, eh? Sí, soc periodista i com tots més o menys, alguns més caltes, però tenim la nostra curiositat. A veure, una branca. Una branca. Sí. Una de gran, una altra de petita. Unes branques, un moment. Una caixa de llumins. Sí. I una espelma. I una espelma, molt bé. Doncs jo, ni idea de la relació que poden tenir aquestes tres coses, però tu ens ho explicaràs. Sí. És senzill. La natura ens ofereix molts i grans recursos. Sense el respecte a aquesta natura, l'activitat humana i pròpiament l'ésser humà no tindria cap sentit. Amb la natura, que avui simbolitzem amb aquesta branca, i la tecnologia, aplicada de forma sàvia i intel·ligent, simbolitzada per aquesta caixa de llumins, podem generar confort per les persones, integrant-nos a l'entorn natural i d'una manera eficient i sostenible. Molt bé. Entre això i la música, escolta, estem aquí, teniu, no sé si podreu mirar dintre les bosses perquè crec que hi ha algun element relacionat i ens heu de tornar a ajudar amb aquesta presentació. No, això que els instruments no, és la següent. Veus? Sí. Això sí, una espelma LED que no heu d'encendre ara, sabíem que l'encendríeu, però us demanem que ho feu després. La curiositat pot més i veig que... Totalment. Sí. Et deixo amb la presentació i amb els LEDs. Molt bé, moltes gràcies. Com deia, la natura, que és un recurs que tenim molt a l'abast, i la tecnologia aplicada de forma sàvia i intel·ligent, si les juntem, podem crear... A veure si s'encén... Sí. Un calor que servirà per al confort de les persones. Que vosaltres també teniu l'espelma tots a punt? Bé, l'espelma no. Sí, la vostra espelma. Doncs jo us convido a encendre-la també i a generar en aquesta sala de l'edifici Imagina un ambient ben càlid. Un caliu que ens ajudarà a transportar-nos amb aquesta música cap a dimensions del més enllà.
Espero que amb aquest caliu que hem aconseguit generar entre tots i aquesta música que ens ha anat acompanyant us aboquin fins a Montserrat, la muntanya de Montserrat. I quin lloc més emblemàtic i més simbòlic pel nostre país que Montserrat per poder aprofitar els recursos naturals que ens ofereixen els seus boscos i utilitzant-los amb tecnologia novedosa i eficient, poder convertir-la en calor, en confort, per tots els visitants i peregrins que pugen a la muntanya, que són molts al llarg de l'any. Us heu fixat en la música que ens ha acompanyat tota aquesta estona? És la música de Bernat Vivancos, un compositor que basa la seva creació musical en els elements de la natura. L'estudi i contemplació de la natura ofereix material verge que utilitza per crear sons i melodies amb un llenguatge proper i personal. Des d'ArtBCN, i juntament amb Montserrat Energia i el grup Soler, hem volgut seguir un procés de concepció del projecte similar al que utilitza el Bernat Vivancos amb la seva composició musical. En paraules del mateix compositor, la natura és una eina per la creació musical, una eina que serveix per la inspiració, però que també, a través de les lleis de la física del so, ens proporciona tècniques com són l'harmonia i l'espectralitat. El nostre procés de creació és molt similar. Partim de la natura i utilitzem la tècnica que tenim a l'abast per poder donar benestar a les persones. I ara, després d'aquest ambient tan místic que hem creat, deixeu-me canviar de registre. Aprofitant que tenim a la Núria, una excel·lent presentadora de la Telenotícies, us he de confessar un secret de ben petit. Jo sempre he somiat poder presentar una notícia del Telenotícies. Així que ara que tinc aquest públic tan nombrós a davant, aprofitaré l'ocasió. Us vull presentar el que hem fet a Montserrat. I per això us presentaré un vídeo. Així que connectem amb Montserrat. El recinte del Santuari de Montserrat s'escalfa gràcies a la biomassa. Des del passat mes de novembre, una central de producció de calor abasteix el recinte d'aigua calenta i calefacció. La central funciona amb biomassa generada a partir de la gestió forestal sostenible dels boscos de la muntanya. Aquesta font representa un important estalvi d'energia i d'emissions de gasos contaminants. D'aquesta manera, Montserrat amplia la línia de respecte i d'integració amb la natura que l'ha caracteritzat des dels seus orígens gràcies a una iniciativa pionera al seu sector. En total, 9 edificis del monestir s'abasteixen d'aigua calenta i calefacció generades amb biomassa. La biomassa, en primer lloc, és una energia més neta que les energies fòssils, que venen de combustible fòssil, emet menys emissions de CO2 i després realment també fa que la font de l'energia és més propera i, per tant, sí, d'alguna manera podríem dir que es tanca el cercle. Les pretensions són aquestes i realment aquesta opció ha estat important en la decisió. El projecte consisteix en la construcció, manteniment i gestió energètica d'una central de producció i xarxa de calor que dona servei a més de 40.000 metres quadrats de superfície construïda repartits entre el mateix monestir, el museu, l'hotel Abat Cisneros o les cel·les. El sistema es basa en 2 generadors de calor que, ubicats en un antic taller, proporcionen 1.500 quilowatts de potència tèrmica distribuïda mitjançant una xarxa de canonades que transcorren per galeries ja existents i que van ser construïdes per Puig i Cadafalch l'any 1924.
Aquesta aposta per la biomassa suposa un estalvi energètic d'un 29% respecte a l'actual sistema de gas propà i sobretot una important reducció de les emissions de gasos contaminants a l'atmosfera en unes 1.000 tones anuals. El projecte contempla un servei de manteniment, gestió energètica i garantia total durant, inicialment, els propers 8 anys. L'empresa que ha dut a terme la construcció és Montserrat Energia SL, creada expressament per l'ocasió, que farà el manteniment i la gestió energètica. El grup Soler hi aportarà la seva experiència en instal·lació, gestió i producció de calor en biomassa. El projecte d'enginyeria, la direcció d'obra i la supervisió de l'explotació de l'equipament ha estat responsabilitat d'Arc BCN Enginyers, un estudi d'enginyeria dedicat al disseny de sistemes tècnics avançats en els àmbits de l'edificació, la indústria, les infraestructures, l'energia i el medi ambient. Molt bé, moltes gràcies als companys de Montserrat Comunicació per aquest vídeo. I ara, com a conclusió, i encara amb la música de fons del Bernat, i aquesta vegada amb l'Escolania, simplement donar les pinzellades més importants del que és el projecte. Com hem ja anat explicant, els recursos provenen de la pròpia muntanya i, per tant, valoritzem aquells residus que s'obtenen de la gestió forestal. La central tèrmica, amb les seves principals característiques de 1.600 quilowatts instal·lats, alimenta una xarxa de calor que connecta els diferents edificis, tant d'ús privat, com pot ser el mateix monestir, com d'ús més públic, com són hotels, cel·les i museu, que amb una dimensió total de 40.000 metres quadrats és tot el que és el Montserrat. També la instal·lació es troba en un entorn emblemàtic. Són molts els visitants que pugen anualment i, per tant, la tasca de conscienciació i de divulgació de la protecció al medi ambient és important. Com hem vist en el vídeo, els espais a Montserrat són molt concrets i escassos. És per això que hem hagut de cenyir-nos als espais de tallers i galeries existents per poder instal·lar calderes i passar canonades. El fet de centralitzar tota la instal·lació en un únic punt fa que es puguin optimitzar recursos, tant a nivell de manteniment com a nivell de tot el que és la gestió energètica. Ja hem vist que hi ha un estalvi d'energia important i una reducció d'emissions de CO2 al que és l'atmosfera. I finalment, el sistema innovadors que s'ha optat per tirar endavant el projecte. Una empresa de serveis energètics és l'empresa que ha construït i explotarà durant 8 anys aquesta instal·lació. Tot això ha fet que haguem tingut el reconeixement del Premi a l'Excel·lència Energètica 2015 atorgat per part de l'Institut Català de l'Energia. Moltes gràcies. Gràcies, Enric. Molt ben presentada la notícia, ja et trucarem. Moltes gràcies. Encantada.